Ja tenim els resultats de les votacions dels projectes de la cisterna. Els poblans i poblanes s'han decantat per l'opció A, que ha obtingut el 70% dels vots. La setmana passada es va obrir el termini per escollir entre els projectes A i B de la cisterna, un monument emblemàtic datat del segle XVI. El procés participatiu va reunir un total de 299 vots, 200 dels quals han anat a parar a l'opció A. A partir d'ara es planificarà la redacció i l'execució del projecte, s'estudiarà el cost econòmic i se li dotarà de recursos. La proposta A és la que millor representa les diverses memòries de les generacions de la Pobla, des dels més grans que han fet ús de la cisterna fins als més joves que han gaudit del parc. Es recuperen també antics elements de la cisterna, així com la recreació de les antigues voltes. El tema de com es veu aquestes estructures també es veuen diferents des de fora i la part de l'accés, la visual que té és una visual frontal des de Colón i després també des del carrer Mitjà en un vidre en horitzontal i la part del depòsit es veu des de l'exterior, s'emmarquen els arcs perquè es vegin des de Colón, que era el que reclamava molt la gent, que es veien, que volien veure els arcs. Recuperar-la, utilitzar-la per a activitats culturals, per a que s'explique què és una cisterna, per a que s'explique com es funda el poble de la Pobla, no? O com els seus primigenis habitants vivien en aquelles èpoques, i utilitzar-lo també com un lloc especial, perquè va ser un lloc especial per la configuració que té, no? Soterrat, en pedra, en uns arcs que tenen molts segles d'història, aleshores utilitzar-ho per activitats culturals, xerrades, exposicions, no sé el tema musical com vindrà perquè queda molt xicotet i potser la reverberació, però bueno, el temps dirà, però serà un lloc de trobada interessant per a intercanvi socioculturals, segurament.